La Fundació Formació i Treball celebra 30 anys de trajectòria ajudant a persones en risc d'exclusió social a inserir-se en el món laboral. Només en el darrer any han ajudat a més de 4.000 usuaris oferint serveis a diversos sectors com la restauració, serveis a empreses i el reciclatge tèxtil. La Fundació també ha sigut l'empresa que ha regularitzat més persones de l'Estat en el darrer any. Hem regularitzat 83 persones, és a dir, que són persones que no tenien permís de treball, vivien aquí, potser des de feia poc o des de feia molt de temps, però no podien treballar perquè no tenien permís de treball. I gràcies a aquest contracte han accedit al permís de treball. I en aquest contracte van adquirint competències, hàbits laborals que els hi permeten doncs, la seva posterior inserció laboral en el mercat laboral ordinari. L'objectiu principal és que les persones que treballen amb ells adquireixin les competències i els hàbits laborals necessaris per a la seva posterior inserció en el mercat laboral ordinari, una tasca fonamental, considerant que a Catalunya un 24% de la població es troba en risc o situació de pobresa. La Juana és d'Honduras i fa 10 anys que viu a Catalunya. Abans de conèixer la Fundació, la seva situació era complicada. Comencé trabajando de fija, 3 años, y bueno, de hecho la señora donde trabajaba yo me iba a hacer papeles, pero mira, ya me quedé con todo para extranjería, cuando ya ella se murió, ya me quedé en cero. Gracias a esta empresa, pues tengo el NIE, ya más mejor para conseguir trabajo en otro lado. Ara ja fa un any que treballa a la Fundació i això li serveix per adquirir experiència en altres àmbits que ella no coneixia i facilitar així el seu ingrés posterior a l'empresa ordinària. Estoy muy contenta realmente porque me siento súper bien aquí en la empresa. Y esa es la mejor experiencia que me he llevado. Realmente que he aprendido mucho. O sea, me va a servir mucho cuando vaya a otro sitio porque he cogido mucha práctica. A través del seu programa social, la Fundació també ofereix suport a persones en situació de pobresa i vulnerabilitat amb aliments, roba i mobles. Molts d'aquests aliments provenen del malbaratament alimentari, contribuint així a la sostenibilitat mediambiental.